Poseu-la. La tercera, un mi. El mi a quina línia s'escriu del pentagrama? A la primera. A la primera, eh? I la línia pel mig. Ara quina nota vindrà? El fa. On s'escriurà el fa? Al mig, al mig, a la dos línies. El primer espai del pentagrama. Val? Nabil, on és el fa? De quin color l'has posat? Quin color tens el fa? Aquest, quin color és? El lila. El lila. Posa el fa, sisplau. Els que tenim quatre notes, tornem a començar. Després del fa, quin vindrà? El sol. Sol. On s'escriu el sol? A la segona línia, on escrivim la clau de sol, eh? I ara què ve? La. On escriurem el la? Al segon espai, eh? I ara? A la tercera línia. I ara el do agut? Tercer espai. D'acord? Ara, si seguíssim, vindria el re, el mi, el fa, el sol, cap amunt, cap amunt. Comencem. Baixem tot, sí. Faré quatre notes. Repetiré tres vegades i quan digui ja, aixecarem. Samuel, concentra't. Repeteixo. Mi, sol, fa, mi. Aram, no cal mirar el company. Tu mira el teu i repassa que estigui bé. Mi, sol, fa, mi. Ja. Què vol, Gerard? Ja. No passa res, Sandra. Aixeca, Gerard, la pissarra, que no he jugat mai a aquest joc encara. Doncs quan dic ja què hem de fer... Vale?